Es va convertir en un màrtir. Es va convertir pràcticament en una figura religiosa. Quan resaven hi havia gent que deia «Cor de Jesús, cor d'amarat». Al funeral, per exemple, van posar la banyera on el van assassinar dalt de l'altar, gairebé com si fos un crucifix. Si observem el quadre de David, de la mort de Marat, és evident que el cos de Marat està embolcallat exactament igual que el cos de Crist a les representacions clàssiques de la Pietat, quan el baixen de la creu. És evident que hi ha una identificació de Marat amb Jesucrist, de Marat que representa el nou Déu de la República Radical. A Robespierre li fa enveja tanta adoració per Marat. Però, pragmàtic com sempre, centra l'atenció en temes més urgents. Perquè, tot i que Marat és mort, encara queden veus que clamen sang. Sang reial. Som a l'antesala de la mort de la conciergerie. 8 mesos després de l'execució del seu marit i pocs dies després de la mort de Charlotte Corday, i empresonen Maria Antonieta en una cel·la horrorosa, completament sola. Una de les coses pitjors que li passen a Maria Antonieta després de l'execució de Lluís és que la separen dels fills. Els seus fills eren el que més li importava, i sabia que els revolucionaris maltractarien el seu fill fins que oblidés que un dia havia format part de la reialesa. I tenia raó. Al cap d'un parell d'anys, el seu fill va morir a conseqüència d'uns maltractaments i un abandonament terribles. Maria Antonieta, que havia arribat a ser tan presumida, té 38 anys, però la revolució l'ha fet envellir molt. Maria Antonieta havia estat una dona molt bonica i elegant. Però des de la revolució, des del 88 o 89, es va aprimar. Se li van tornar els cabells blancs i va abandonar tota mena de coqueteria. Es va aprimar moltíssim. Quan va arribar al judici, estava irreconeixible. La jutgen el 15 d'octubre. L'acusen d'alta traïció i de delmar l'erari públic. Les proves que ofereixen són rumors obscens i venjatius. I afegeixen un altre càrrec a la llista. L'acusen de cometre incest amb el seu fill. Aquí Maria Antonieta s'alça per defensar-se. Apel·lo a la consciència i als sentiments de totes les mares aquí presents. Us demano que declareu si n'hi ha cap de vosaltres que no s'estremeixi davant la idea d'aquests horrors. I en aquell moment hi va haver un canvi d'actitud perquè totes les dones s'hi van sentir implicades i es van adonar que havien anat massa lluny amb aquelles acusacions. Amb aquesta onada de simpatia, Maria Antonieta encara té esperances que la deportin a Àustria, però les perd quan llegeixen la sentència. L'espera el mateix destí que el seu marit. En certa manera, Maria Antonieta ja estava condemnada des del començament. Simbolitzava una aliança amb Àustria, que havia resultat un fracàs per França. Havia estat motiu d'escarni amb el seu marit per l'aparent fracàs sexual del matrimoni. I personificava la cultura de la cort en una època en què la gent començava a veure la cultura de la cort com una cosa completament corrupta i nociva pel país. Per tots aquests motius l'odiaven com no havien odiat mai cap reina a França. La detestaven, l'abominaven. Des de la cel·la, Maria Antonieta escriu una carta de comiat als seus fills i parents i els promet que serà valenta. Li tallen els cabells llargs i grisos per preparar-la per l'execució. La lliguen de mans. En sortir de la presó s'espera un carruatge, però es troba un carro obert. Té l'esperança que quan la portin a executar rebrà el mateix tractament que el rei, que anirà amb un carruatge tancat perquè la gent no la vegi. Però la fan pujar a un carro perquè la gent la pugui amenaçar i insultar.
És l'ombra de la sobirana que va ser un dia. Però Maria Antonieta manté la dignitat d'una reina mentre li fan recórrer els carrers de París. Li llegeixen el nom i els càrrecs en veu alta. Ha mort l'última reina de França. Uns quants dies després, d'innombrables execucions més, un membre de la Convenció Nacional es lamenta de tantes morts gratuïtes en veure que perden un company rere l'altre a la guillotina. La revolució és com Saturn que devora els seus fills, afirma. Danton li respon amb menyspreu. La revolució, amic meu, no es pot fer amb aigua de roses. El vessament de sang tot just comença. El setembre de 1793, ja fa 4 anys que dura la revolució i França està dividida. Hi ha una insurrecció violenta a les províncies i pèrdues gravíssimes en la guerra contra Europa. En una desfeta cabdal, l'armada britànica pren la ciutat portuària de Toulon. Europa es menja les fronteres de França. França és el país més gran de l'Europa Occidental i el més poblat. Ha estat la potència militar més important. I, evidentment, quan va començar la revolució, molts dels seus enemics tradicionals i també molts dels seus aliats tradicionals van pensar que era l'oportunitat, potser no de quedar-se amb una part del seu territori, però sí d'enriquir-se a costa seva i de debilitar-la de manera permanent. França està aïllada enmig d'Europa. La Gran Bretanya la bloqueja. Àustria i Prússia l'ataquen i l'envaeixen. El poble de París viu amb la por que la victòria de la contrarrevolució acabarà en un bany de sang. Danton i Robespierre, els oradors estrella de la convenció, s'adonen que han de fer alguna cosa per salvar la revolució. I convencen els seus companys d'instaurar una nova forma de llei marcial. És hora que tots els francesos gaudim de la sagrada igualtat. És hora d'imposar aquesta igualtat mitjançant actes exemplars de justícia sobre traïdors i conspiradors. Fem que el terror sigui l'ordre del dia. Així comença un nou capítol de la revolució. Un període de repressió violenta anomenat el terror. En un canvi radical, els revolucionaris suspenen la nova Constitució i tots els drets que havia de garantir i envien espies de la policia per tot el país. Tots els sospitosos d'activitats contrarrevolucionàries els detenen, els jutgen ràpidament i els envien a la Navalla Nacional. El regne del terror el van concebre com un govern d'excepció. El que entenien per terror era sembrar el terror en els cors dels enemics de la República perquè s'espantessin. O si no, els detenien i se'n desfeien. La més mínima sospita pot enviar qualsevol al cadafal. Polítics que diuen una paraula amable sobre el monarca difunt. Tothom que utilitzi les fórmules de senyor o senyora en comptes de la nova fórmula, ciutadà. A l'aire respira la paranoia. Veïns que denuncien veïns. El sotragueig constant dels carros de la mort que ressonen per tot París. L'execució és una daga que penja sobre tots els caps. Sabem que a París hi ha força espies de la policia, per tot arreu, a la cua del pa escoltant què diuen les dones. I si no els agrada què diuen, les denuncien. Et podien lliurar per queixar-te del preu del pa, però també si consideraven que no mostraves prou entusiasme per com anaven les coses i pels avanços de la revolució.
En resum, qualsevol comentari que fessis et podia ficar en un embolic. La convenció crea un tribunal revolucionari que du a terme judicis i execucions amb una eficiència implacable. Per consolidar el poder, formen un organisme integrat per 12 homes que anomenen Comitè de Salvació Pública. Al final van haver de delegar el poder a un grup més petit, i aquest grup és el que es va anomenar Comitè de Salvació Pública. Al final eren 12 persones que dirigien França com una dictadura col·lectiva. Amb el domini de l'oratòria i les seves idees revolucionàries, Robespierre ben aviat s'alça com la veu més forta del comitè. I és una veu que reclama més sang. Una de les paradoxes de la vida política de Robespierre és que al principi és un detractor aferrissat de la pena de mort. I, evidentment, després li retreuen quan més endavant defensa el terror i la guillotina amb la mateixa passió. No els va arribar a respondre mai del tot, a banda de dir que els temps canvien. La revolució ha endurit Robespierre. Si abans havia estat un defensor a ultrança de la llibertat de premsa, ara torna a introduir la censura, un vestigi de l'antic règim. I no s'immuta quan un dels revolucionaris més radicals, Jacques René Ebert, proposa un nou programa. La descristianització. Quan la crisi de la guerra i la rebel·lió interna arriba al punt més àlgid, la gent comença a dir: l'arrel de tots els problemes són els sacerdots, és la religió. I el que hem de fer per protegir-nos dels enemics de la revolució és destruir el poder de l'Església Catòlica. La religió no és res més que superstició i fanatisme i, per tant, l'hem d'extirpar d'arrel. Canvien de nom els carrers que tenen noms de sants. Destrueixen els símbols religiosos i els substitueixen per un nou sant, Marat. L'Església es va convertir simplement en l'enemic dels revolucionaris radicals. Van despullar les esglésies i les catedrals dels altars, van trencar els vitralls, van destrossar les estàtues, es van endur totes les riqueses de l'Església. Evidentment, per l'opinió europea, això encara era més espantós que la mort del rei i tot. Ni tan sols el calendari cristià en surt indemne. Els anys ja no es numeren a partir del naixement de Crist. Des del setembre de 1792 es numeren a partir de l'enderrocament de la monarquia. Ara som a l'any 1. Canvien el nom dels mesos d'acord amb les estacions. Juliol passa a ser Termidor i abril, Floreal. Els mesos es divideixen en 3 setmanes de 10 dies. El calendari revolucionari el van concebre com una arma en contra del cristianisme, en contra de la fe cristiana. Evidentment, amb una setmana de 10 dies ja no hi hauria més diumenges. La gent ja no sabria quin dia era diumenge. Per això ho van fer. El terror s'estén per França. Les insurreccions les aturen amb una crueltat despietada i implacable. A la ciutat de Lió, on els contrarrevolucionaris van guanyant terreny, el Comitè de Salvació Pública estableix un exemple brutal. Lliguen centenars de rebels, els fan anar fins als camps i els executen en massa. A l'oest de França, la regió de la Vendée s'ha convertit en un baluard contrarrevolucionari. Lliguen els rebels i els clergues tots junts, els embarquen i després els ofeguen sense compassió. Només a la Vendée maten 100.000 persones. A París la guillotina baixa un ritme cada cop més frenètic. Però els exèrcits francesos per fi comencen a veure victòries al front. A les ordres d'un jove comandant anomenat Napoleó Bonaparte, l'exèrcit francès obliga l'armada britànica a fer una retirada desmoralitzadora a Toulon. La revolució agafa embranzida. Robespierre és el zenit del poder. S'ha enfrontat als enemics de la revolució i s'ha assegurat el triomf mitjançant el terror.